M'he enamorat de la teua mirada, buscant la meua on els teus ulls romanen en la meua ànima. M'he enamorat de la teua entrega sense límits i de la teua dolçor, dolçor que bressola l'amor que et professe. M'he enamorat dels teus gestos, de les teues paraules, del teu pensament, de la teua presència i fins l'aire que respires. Seguiré estimant en silenci, perquè vull somiar despert en aquest instant per retindre't en la meua ment eternament. Aquest amor que em provoques em fa tancar els ulls i seguir veient-te. Deixa'm sentir-te i estimar-te des del meu sentiment, que ens unís sense importar l'espai ni el temps, on només el silenci traspasse el llindar del teu amor amagat. T'estime, amor de la meua vida, i sempre romandràs en mi, en aquesta història d'amor que perdurarà en la meua ànima en el passar del temps.